Els que segueixen l'actualitat del Barça, els barcelonistes, tots els que, sobretot aquests anys, han mostrat interès en el Barça, el que veuran en aquest llibre serà la meva versió dels fets més sensibles que s'han produït aquests anys. La Junta que ha aconseguit en menys temps més èxits esportius en totes les disciplines, o en gairebé totes les disciplines. Hagi estat, en canvi, la presidència més assetjada, més criticada, més boicotejada, perquè al cap i a la fi la paraula és aquesta, dona un altre aspecte del llibre, que ja no em ficaré tant amb els interessos purament esportius per enderrocar-lo, sinó la sorpresa en rellegir el llibre és que surt un retrat, una radiografia no gaire agradable de la societat catalana. Durant aquests anys, veritablement, aquests moments, aquests 10 o 12 cops que ens hem vist a diversos llocs i en diverses situacions, per anar comentant fets que ell considerava sensibles d'aquests anys de presidència del Barça, eren els moments més divertits que he tingut en aquests anys. El llibre veritablement no va dels bons moments, no va dels moments en els que tothom ens ho hem passat bé. Va dels moments de més dificultat, dels moments en els que ho hem passat els meus companys de junta directiva i jo mateix més malament. Crec que també demostra el llibre una trajectòria coherent i, per altra banda, també posa de manifest una capacitat de resistència que hem tingut, i aquí m'incloc amb els meus companys de junta directiva, que hem tingut en els moments més difícils, en els moments en els que a vegades veritablement la pressió podia resultar insuperable. Potser en els moments límits hi ha alguna cosa que em fa reaccionar d'una manera pròpia d'una persona que pensa que si no lluites estàs perdut i que, per tant, si lluites pots guanyar, també pots perdre per suposat, però és l'única opció que tens de guanyar.